el despertar del panda, així com els membres del Burro Suquistín de Cardedeu anomenen el seu nou projecte. L'equip presentava aquest migdia al magatzem Cal Paó en una primera part al canvi de copilot i en un segon lloc i molt important, el nou cotxe. L'equip ja s'ha inscrit a la competició Maroc Challenge 2016. Fa només 7 dies que les inscripcions estan obertes i a dia d'avui els equips catalans representen un 67% del total d'inscrits. Aquest any Burro Suquís es presenta a la prova amb l'avantatge de l'experiència de l'any anterior, però competir amb el panda el converteix en un repte encara més gran, ja que asseguren que és una prova molt complicada. Aquest any també canviem de categoria, evidentment, al canviar el cotxe, llavors creiem que amb la preparació que ha fet l'Alfonso de Motor Buiza pot ser una competició interessant. Si el cotxe aguanta, jo crec que podríem arribar a millorar inclús la marca que vam fer l'any passat. Aquest any l'equip ha pogut incloure dos nous patrocinadors que s'afegeixen als que ja arrosseguen de l'any anterior. A més, la participació al Maroc Challenge de l'any passat els ha fet guanyar seguidors a nivell internacional.